Hola, Iñaki. Hola, bon dia. Què tal? Molt bé. Sí? Doncs avui venim perquè ens expliquis una mica tota la teva feina amb la cooperació. Explica'm una mica com vas començar. Molt bé, doncs home, tot això va començar ja fa molts anys. De fet, ja abans de començar a estudiar Medicina, ja tenia aquesta idea d'intentar fer algun projecte de cooperació. I vaig començar els estudis de Medicina pensant en el somni d'anar amb el típic, a Metges Sense Fronteres, intentar fer alguna cosa de cooperació. De fet, el primer lloc que vas estar, si no m'equivoco, és a Honduras, no? I suposo que aquella experiència ja et va marcar. Sí, aquesta va ser la primera experiència en cooperació a Honduras, que va ser quan era estudiant de segon de Medicina, que a nivell mèdic tenia molts pocs coneixements i vaig fer un treball més social amb nens orfes, un projecte d'acollida, d'evitar que estiguin al carrer amb drogoaddicció, amb altres assumptes, i sí que va ser ja el meu primer contacte amb aquesta altra realitat molt diferent a la que ens envolta aquí, com podria ser a Granollers, i realment va ser la confirmació que vaig dir que em volia dedicar a aquestes coses. Després acabes a Gambo, a Etiòpia. Explica'm una mica com acabes allà i quin és el projecte que has desenvolupat. També això, Honduras va ser la meva primera experiència en cooperació, però sempre m'havia cridat molt l'atenció a Àfrica, volia viatjar a l'Àfrica. Llavors, Etiòpia va ser conèixer la primera mà aquesta realitat en un dels països més pobres del món, situat a la banya d'Àfrica, i allà em va sobtar molt, vaig estar a un hospital, l'Hospital de Gambo, i em va sobtar molt veure els nens amb desnutrició. Mai havia vist nens amb una desnutrició tan severa com la que vaig viure allà. I realment és molt impactant veure com es moren aquests nens que aquí no s'haurien de morir, que es moren per malalties que són prevenibles, que aquí tenen cures, o bé simplement perquè no tenen menjar que dur-se a la boca. És a dir, coses totalment evitables i que no podem permetre que continuïn existint coses així. Ens trobem aquí a l'Hospital de Granollers perquè és on has estat resident i aquí has desenvolupat part del teu projecte solidari que va relacionat amb Gambo, oi? Sí, de fet, podríem dir que el projecte va néixer aquí a l'Hospital de Granollers. Va ser a la tornada, de fet fa 2 anys que vaig tornar per primer cop a Etiòpia, estant allà 4 mesos. M'hagués quedat allà, però estava fent la formació de pediatria a l'Hospital de Granollers i havia de tornar per acabar-la, també perquè era conscient que si realment volia fer alguna cosa d'utilitat allà havia de finalitzar els estudis aquí i aprofitar la sort que tenia de poder estudiar a un hospital com és Granollers. Llavors, contra el meu sentiment, vaig tornar aquí a Granollers, vaig explicar amb els meus companys la meva experiència a l'hospital, els meus sentiments, i junts vam muntar un petit equip per decidir iniciar una col·laboració amb l'Hospital de Gambo, fer la col·laboració entre Granollers i Gambo, i de fet així va començar tot. Vam decidir posar el nom al projecte, Alegria amb Gambo, i així entre reunions de passadís, reunions d'aules, al menjador, amb la il·lusió de tots va començar a agafar forma aquest projecte que posteriorment va anar creixent. Com està sent aquesta col·laboració? En què consisteix? Als principis vam teníem moltes ganes, molta il·lusió, però no sabíem exactament com era la millor manera de col·laborar. Ara actualment he firmat un conveni de col·laboració de l'Hospital de Granollers amb l'Hospital de Gambo, que es diu Alegria amb Gambo, que és que qualsevol treballador de l'Hospital de Granollers qui ho vulgui pot descomptar-se €1 de la seva nòmina cada mes. I això destinen de manera íntegra al projecte, que és l'aportació que fem oficialment, la col·laboració que fem oficialment amb l'hospital. I després també cada persona, que no cal que sigui treballadora de l'hospital, sinó qualsevol persona de la societat, qualsevol ciutadà, pot col·laborar amb el nostre projecte fent donacions al nostre ONG que hem creat. Perquè aquestes donacions se'n van cap a Gambo invertides en què? Quines són les necessitats que hi ha allà? Gambo és un hospital general i les necessitats són molt àmplies, llavors nosaltres de moment no podem assumir tot i ens hem volgut centrar en petits projectes. Inicialment hem començat el projecte de desnutrició perquè, com ja hem comentat, és el que realment va impactar molt i realment feia molta falta, i part d'aquests diners es destinen a permetre que l'hospital pugui continuar ingressant i tractant els nens amb desnutrició que ho necessitin, el que implica tot el tractament mèdic que necessiten, les despeses econòmiques de l'ingrés, del seguiment posterior que es fa un cop es dona d'alta.
precisament en una aula com aquesta és on vas explicar als teus companys de l'hospital el teu projecte, oi? I a part d'això, el que n'ha sortit de tot plegat és aquest llibre, que porto tota l'entrevista amb el llibre a les mans. Explica'm d'on va sortir la idea de publicar la teva experiència. Doncs, efectivament, en aules com aquestes de l'Hospital de Granollers va néixer aquest projecte. I per què vam decidir crear un llibre? Doncs, bàsicament, perquè volíem donar a conèixer més el projecte. Llavors, tenia uns quants escrits que havia escrit estant allà, les nits a Etiòpia, que transmetien la meva experiència, els meus sentiments, i vaig veure que podien ser útils per una mica donar a conèixer l'origen del nostre projecte, que és el que ens va moure, que és el que em va motivar a iniciar tot aquest projecte. De manera que serviria per entendre a la gent i també per fer difusió del projecte, per donar-lo a conèixer, a la vegada que per obtenir beneficis per continuar duent a terme els projectes, ja que, com veieu en el llibre, el 100% dels beneficis els destinarem als projectes d'Etiòpia mitjançant la ONG Duna, que fins ara no ho hem comentat, però inicialment van crear el projecte Alegria amb Gambo, i després amb unes altres companyes especialitzades també en cooperació que havien tingut experiència a El Salvador, a Etiòpia i altres països d'Àfrica, vam muntar la ONG Duna i vam integrar el projecte de l'Hospital de Gambo dins d'aquesta ONG. De fet, en el mateix llibre parles d'alguns casos concrets que vas viure allà. No sé si ens en podries explicar algun. Aquesta és la història d'Abdulakim, que Abdulakim va arribar amb aquest aspecte. La mare el portava en braços perquè no tenia ni forces per moure cap cama ni cap braç, simplement perquè tenia desnutrició, portava molts mesos, molts dies sense poder tenir cap menjar. Llavors el vam ingressar a la unitat de desnutrició, vam seguir tot un protocol mèdic que existeix amb una alimentació pautada al que li tocava, tractant les complicacions mèdiques que tenia associades, i a poc, dia rere dia, setmana rere setmana, al cap de poc més d'un mes, doncs al poc d'un mes va marxar d'alta i vam veure com a poc va anar millorant, va començar a moure's una mica, va començar a canviar aquesta mirada trista, es va començar a il·luminar la mirada, va començar a somriure, va començar a caminar, i el dia que va marxar d'alta, al cap d'un mes, va ser una alegria immensa per la mare, per tots nosaltres, que havíem establert una molt bona relació i realment, si mirem les imatges, sembla una altra. Doncs Iñaki, tot plegat és un recull de la teva experiència allà, que de fet tornaràs a marxar cap allà, oi? Em deies? Doncs sí, de fet ara acabo de tornar, que hem tornat per presentar aquest llibre, fer difusió del llibre, per donar a conèixer el nostre projecte i aconseguir diners, beneficis per continuar tirant endavant els projectes i creant nous projectes que són necessaris a l'Hospital de Gambo, però a la vegada també tornaré a marxar perquè des d'allà és estant allà, vivint la realitat d'allà, com fan falta, com poder desenvolupar bé els projectes, poder realitzar un bon seguiment, contactar amb les diferents entitats locals per establir xarxes i, entre tots, anar millorant la situació no només de l'Hospital de Gambo, sinó dels nens i nenes de la regió d'Etiòpia. Doncs abans d'acabar l'entrevista, Iñaki, recordem què ha de fer la gent que vulgui participar. Doncs comentar a la gent que poden comprar tots aquest llibre, que es troba disponible a les llibreries de Granollers, de fet està disponible a les principals llibreries de tot el país. I també, a més, poden col·laborar fent petites donacions a través de pàgines web. Hi ha una pàgina que poden donar un euro al mes, que no és una gran quantitat de diners, però gràcies a que moltes persones donin un euro, nosaltres podem continuar endavant en altres projectes. O també poden fer una donació puntual de l'import que desitgen. A la vegada que fent difusió i donant a conèixer els nostres projectes, el nostre llibre a tothom, que tot això a nosaltres ens fa créixer i això beneficia i repercuteix en el bé dels nens i nenes d'Etiòpia que més ho necessiten. Doncs Iñaki, acabem aquí l'entrevista. Moltes gràcies per atendre'ns i molta sort amb el teu projecte. Doncs molt bé, moltes gràcies.